Més que res, nois, que jo no Bona partida, com sempre, tot el sempre mi. Avui, bueno, de què tu ves? Pues mira, sí, esto. ¿De quién es? Luciano, ¿cómo estás? Entonces, la mola que tenim així, impulsada per ús, o bé per persones, o bé per mules, o res, per lo que tingueren. Com l'economia. de Nadal, que guany, venen els xicons. Aquí, jo, com sempre, productes típics de Muro. Mira, Manolo, per adelantar, podries anar a la cooperativa i comprar, que crec que l'havien posat en venda. Però què va, a mi m'han dit que van a fer un museu. Tu creus que és un museu, Sí, es ve que un xicón de Perasí, els seus amigues va començar a fer. I mira, ara volen representar com fent el bé com nosaltres els joves. Tu creus? serà això que és el Para que no pase de la trampa, lo que tenéis que hacer es recoger las cenizas de hacer fuego con la madera de un platanero y colocarlas dentro de un saquito de arena. Entonces colocamos el saquito encima de la ropa una vez esté limpia y clara. Jo crec que l'hora que és ja va ser el moment d'escampar el món. A més, i a banda de la fameta, m'han dit que allà a l'institut han fet algo de chocolate i estan repartint calabasas i roscos al gusto. Així que m'ho proposa que si voleu tornem cap a l'institut i que cada un diga el que se mereix. y que la fuerza os acompañe.